A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Montserrat Tomàs ha estat la primera persona de la regió sanitària de les Terres de l'Ebre que ha estat vacunada de la grip i la Covid-19 de manera conjunta aquest dimecres. Arrenca una nova campanya de vacunació i s'inicia a centres residencials i amb atenció a domicilis. A les Terres de l'Ebre hi ha un total de 18 residències per a persones grans. Tomàs ha recomanat a la ciutadania que es vacuni sense temor. Ha sigut la quinta, però jo amb ganes de que me la posessin. Però ja sé, per a bé, tothom l'hem de posar. Tothom. Jo ho diria a tothom que se la posés, perquè ens ha salvat de moltes coses. Jo no vull tornar a passar el que vam passar llavors. Si esperava, me l'han de posar. A tothom ho diria, que se la posés sense temor. Jo ha sigut magnífic, perquè ha sigut la salvació de tothom i se l'han de posar. Pel que fa a la resta dels col·lectius a qui es destina la vacunació de la grip i de la Covid, està previst que sigui a partir del 16 d'octubre, quan es posi en marxa. S'adreçarà a les persones de 60 anys i més, les persones amb condicions de risc, les dones embarassades, les persones amb immunosupressió o els professionals sanitaris i sociosanitaris i altres serveis essencials i crítics. L'any passat primer van vacunar els residents i després van vacunar els professionals. Aquest any això ha canviat. A mesura que anirem vacunant els residents, també vacunarem els professionals, per intentar augmentar, no, la cobertura de vacunal d'aquests professionals, perquè pensem que és molt important. Un cop acabéssim de vacunar les residències, iniciarem també en tot el que són domicilis. Enguany, com a principal novetat, Salut introdueix la vacunació sistemàtica contra la grip també per a tots els infants d'entre 6 mesos i 5 anys d'edat. Sí que és important insistir en la vacunació de la població, perquè en aquesta vacunació evitem ingressos hospitalaris i també mortalitat evitable. Els xiquets de l'alna de la grip. Els xiquets com a població general entren dins a la vacunació fins als 5 anys, és el que dèiem. La de Covid en factors de risc. Per demanar la cita s'ha de fer a través dels canals habituals, a través de La Meva Salut, telèfon o al mateix centre sanitari. A més, s'habilitarà un punt de vacunació poblacional a Tortosa, concretament al Cap del Temple. D'altra banda, s'amplia el calendari de vacunacions sistemàtiques amb la introducció de la immunització contra la bronquiolitis per als nadons, que ara també s'inicia.